La platja de la Riera del Forja de Cambrils va ser seu del 17è Campionat de Catalunya de rem amb la modalitat de llagut. Unes setmanes després d'acabar la Lliga, un total de 70 tripulacions de 23 clubs d'arreu del litoral català, més el club convidat, la Societat Deportiva del Remo de Castro Urdiales, van participar durant 2 dies a la prova que tanca la temporada d'aquesta modalitat del rem. El llagut és una embarcació equipada amb vela llatina, típica de la costa catalana, de les Balears i del Golf de Lleó. També era utilitzada al riu Ebre com a mitjà de transport fluvial. Amb l'arribada del motor, ha anat desapareixent de la costa i la seva utilització esportiva està sent un motor de recuperació. Els prop de 700 bugadors van competir dissabte a les rondes eliminatòries i diumenge a les semifinals i finals. El camp de regates constava de 250 metres, on segons la categoria competien en curses de 500, 1.000 o 1.500 metres. La coordinació i el treball en equip són claus en aquest esport, així com el paper del timoner. Dintre d'una cursa, l'embarcació que triomfa és la que sap més anar més a l'hora, no és la més forta. Normalment és la més tècnica, la que sap portar els 8 remers que vagin més en consonància. És a dir, no pots portar la lluita pel teu compte, has d'anar molt en consonància amb els teus companys. El que la sap portar normalment s'emporta la regata. Amb el patró és el que porta el volant de l'embarcació, és el que canvia les marxes de l'embarcació, és el que sap en un moment donat si s'ha d'apretar, si s'ha d'afluixar, si s'ha de portar més coordinació, si convé entrar més obert, multitud de factors que ell ha de controlar. Si tens un bon timoner, tens el 50% d'avantatge respecte als altres. És el cervell de l'embarcació. Bé, doncs el paper del timoner és... Jo crec que en comptes de dirigir la barca és més animar els tripulants a que no baixin els ànims a mitja regata i fer-los conscienciar que a tot moment poden acabar guanyant la regata si s'ho proposen. Durant tot el matí es van anar disputant les regates de les diferents categories, on es van veure duels amb molta igualtat, com a la categoria A femenina entre el Bétolo i el Xons Empurià Brava, que es van endur les badalonines per només 50 centèsimes. La darrera a disputar-se va ser la final A masculina, on els 4 clubs classificats van ser el Club Natació Badalona, el Xino-Xano, el Club Amfitrió, el Cambrils i finalment el Club de Rem Badalona. Després d'una sortida nul·la, a les primeres voltes la final estava força igualada, tot i que els del Club de Rem Badalona portaven un cert avantatge seguits del Cambrils i el Xino-Xano. Els del Club Natació Badalona no van poder seguir el ritme. Després de recórrer 6 vegades al camp de regates, el Club de Rem Badalona va creuar la línia en primera posició amb un temps de 8 minuts 53 segons. 20 segons després va entrar l'embarcació del Cambrils, seguida de la del Club Xino-Xano, i finalment el darrer classificat va ser el Club Natació Badalona. Amb aquesta prova s'acomiada la competició oficial de llagut fins al juny de l'any vinent, quan començarà la Lliga.